Per mi, jo m'imaginava aquesta exposició com la rebotiga d'una pel·lícula, com el que hi ha darrere, el que mai s'explica d'una pel·lícula, en aquest cas de Nos queda la noche, però també m'imaginava que era com d'uns anys de fer un determinat tipus de cinema, no? Això que li diem el cinema urgent, aquesta manera de viure intentant pensar el que volem dir, intentant acompanyar-nos dels amics, perquè aquest pensament sigui alguna cosa més que la teva pròpia mirada, sinó que estigui contrastat i que tingui força. M'ha semblat que, a més, era una altra manera d'explicar una mateixa història, de desplegar-la d'una forma. O sigui, jo també pensava això. El primer que seria una pel·lícula, unes fotos, unes frases, i venint-hi diverses vegades, i amb amics, i això resulta que és un dispositiu triple, que té imatge, de foto, de pel·lícula, de text, i que pretén, i no sé si ho aconsegueix, però posar a cada visitant davant de la seva pròpia vida. Jo crec que, per el que m'han dit amics, això ho fa bastant, això, i posar-los davant de la seva pròpia vida és davant de la seva nit. Al principi em pensava que la importància de les fotos era menor, però conforme hem anat fent les peces de vídeo també, hem trobat com una connexió molt forta entre aquests tres elements, la fotografia, el cinema i la filosofia. I clar, i cada cop anava agafant més forma aquesta expo i veia que tot tenia com una única paraula, i això era el que se'm feia interessant, perquè era un desafiament poder estar els tres en el mateix espai i parlar de la mateixa cosa. Jo vaig començar acompanyant antropòlegs per Mèxic i per l'Índia, acompanyar-los i aprenent d'ells sobretot aquesta cosa d'observar, d'observar de forma pacient, però alhora, amb els anys i en conèixer-te tu i en incorporar tot el teu pensament en la mirada del que estàvem fent, hi havia una cosa molt diferent. Mentre que amb els antropòlegs hi havia com l'exercici comparatiu de determinats trets culturals que es comparaven amb altres cultures. En el cas de mirar la vida a través del teu pensament, que no vull dir dels teus ulls, sinó de les coses que hi havia incorporat per afilar la mirada, per dotar-la de potència, amb totes les coses que jo llegia de tu i em tocaven, perquè hi ha una cosa en els teus textos que a mi, i segurament a la selecció es nota molt, que evidentment hi ha el contingut, hi ha els trets fonamentals del voler viure, però hi ha una poesia que jo sempre t'he vist com un gran poeta. Quan vaig fer la tesi doctoral, hi havia, que era el començament de pensar tot això, un del tribunal, que era el gran marxista d'Espanya, em va dir que hi havia demasiada poesia. Sento estar d'acord. És poco científico. I és el que ell deia, la poesia o les imatges poètiques o textos poètics és el que permet una immersió a les persones, cosa que si poses dades deixa indiferent perquè aclapara. En canvi, fer una immersió que és una mica entrar aquí i a la pel·lícula és el que jo penso que vosaltres ho heu aconseguit i que les frases puntuen les sensacions que es van produint. Aquest retorn de la mirada, que en la pel·li es veu molt, no? Saps que hi havia tota una preocupació i tot un anàlisi de quin era l'estatut del qui mira en el dia d'avui, també d'una certa ètica d'aquesta mirada. Aquesta mirada de tornada per part de... Això crec que és una cosa molt poderosa, molt potent, que tu l'has treballat de dues maneres diferents, perquè en la fotografia és aquest instant que d'alguna manera s'universalitza, mentre que en la imatge en moviment has d'anar creant un discurs, perquè segons la imatge que posis després
anirà creant un discurs o un altre, no? Llavors, això com... Sí, però el denominador comú penso jo que ha sigut una mica aquesta mirada de què tu parles, no? Aquesta cosa que es diuen a la pel·lícula, no? L'observació de la quotidianitat. Per exemple, jo en les fotos el que he fet, la tria que he fet de les fotos han sigut una mica aquestes fotos que expressessin aquest crit o aquest pensament del Santi. I després, a través de les fotos, sí que hi ha hagut aquesta cosa, més difícil potser, perquè tampoc disparo molts cops, sinó que veure aquella imatge, aquell moment, i captar aquella cosa. El dia de l'estrena, una amiga, l'única preocupació, que també m'empipava una mica, era com han pogut gravar tot això de lluny, com ho feien per poder filmar tan de prop aquestes vides, això, no? I jo, el que m'agrada de la mirada vostra, no? És com que és molt diversa, és a dir, és tendra, però també com a vegades molt alegre i a vegades molt desesperada també, perquè hi ha aquesta soledat mateixa d'aquí, no? Vull dir que no és neutra, no és neutral en aquest sentit, com un observador que va pel món, saps? I per això el text pot encaixar. Jo crec que l'imatge i la paraula poden parlar perquè és que la mirada no és la del periodista que va pel món. Hi ha un moment molt determinant a l'hora de fer la pel·lícula, que és que, i de situar-me, de convergir amb tu, no? Que jo havia fet un detourment de Lautréamont, quan diu jo ja no vull anar pel món fotografiant les ruïnes de l'home, ni els homes en ruïnes. Exacte. Jo m'havia quedat aquí, no? I aleshores tu vas llegir el que jo havia escrit i vas dir, no pot ser això, no? Saps? Tu vas afegir, si no puc ser un més d'ells, tot el que faci em resultarà obscè, no? I realment aquesta és la dimensió i és l'ús que jo faig de tu sempre. No és només vampiritzar el teu pensament per incorporar-lo, sinó que hi ha com una dimensió que et deslliura de l'estupidesa, no? Saps? Que ja no només de l'obvietat, sinó a més de l'estupidesa, no? I d'aquesta estupidesa aïllant, no? A més, no? Perquè es pot ser insolent, però no estúpid, no? En el sentit de... I això és una cosa que sempre m'ha fet molt bé, no? D'escoltar-te i en aquesta pel·lícula li ha portat tant, no? Això, la mirada vostra aquí, realment, és el que més impressiona a la gent, saps? O sigui, des de quin lloc està fet aquesta mirada, saps? Perquè el text més o menys el pots pujar un conjunt, però de sobte, saps? Aquestes imatges és com cops de puny a l'estómac. I continuant el que tu deies, i també l'Afra, no? Però el que m'agrada del que hem fet, diguem, és que té una veracitat. O sigui que això, que si estem al ventre de la bèstia, però ens hem de fer mal per explicar-lo també. No podem ser com uns espectadors a una torre de marfil. I vosaltres heu viatjat en condicions molt dures per tot el món, i jo també he viscut en moltes situacions límit, i jo crec que això dona un caràcter de veritat a lo que, si no hagués pogut ser un documental. I aquí, més que insistir en aquesta vida en majúscula, que li podem dir de mil maneres, no? La cova platònica, això, el ventre de la bèstia, l'algoritme, el que sigui, més que insistir en això, que és més fàcil, perquè de fet és la nostra presó, el que ha estat molt bé és apostar per ensenyar tot el que escapa d'alguna manera, això. I que escapa d'una manera que a vegades no és una lluita clara, sinó és la soledat, que també és una manera d'escapar a aquesta màquina, no? I això és molt bonic, veure la multiplicitat de vides tan diferents, no? I el que m'agrada molt, que no ho hem dit mai, és el ritme que hi ha, que es veu com a balls, continu, molts balls, però amb uns moviments rítmics, que per mi és una mica la clau, no? El ritme és el que escapa a la captura d'aquesta vida en majúscula. El ritme, això, és el voler viure, que és contínuament tancar-se per obrir-se, no? Aquest moviment del voler viure, que és sortir cap a fora, però tornant per poder sortir cap a fora.
aquesta exposició i aquesta pel·lícula té un treball previ. Un treball previ que va al principi de tot, en el que jo havia vist com d'altres persones que treballen a l'assaig, Chris Marquer o tants altres, no? El que fan és agafar imatges de la televisió, imatges d'altra gent o petites coses que graven amb la càmera i hi posen un text, la seva veu, i era el referent que jo tenia del que es coneix com a cinema assaig. I jo vaig començar fent això. El que passa que ho feia al revés. Jo agafava la veu de Debord, perquè a mi el que m'impressionava d'ell era justament això, agafava la veu de Debord de les seves pel·lis i posava fragments de coses que jo havia gravat o d'imatges familiars o de... Començava a treballar amb el seu arxiu. I a partir d'un punt tenia la necessitat de saber més i de saber més del que significaven aquells textos que sovint eren difícils, que s'hi podia anar molt més lluny. I em van dir com no vas a les classes del Santi. I jo el dia següent estava a la teva classe, immediatament, te'n recordes? I per sort ens vam fer amics i vam començar a treballar. I l'inici de tot, i el que tu em vas anar explicant i vaig anar aprenent, és en aquella frase de Debord que jo tenia posada en 1000 vídeos dels que havia fet, era aquesta de companys, l'aventura a mort. Entendre de quina aventura ens estava parlant i què podia ser una aventura avui era el que em vinculava amb mi i amb tu, perquè l'aventura era la promesa que jo li feia a l'Afra com per mantenir-la al costat, de tenir una vida aventurada. I vaig anar superant les diferents capes d'anar a fer un cap de setmana de puenting, no l'he fet mai, per suposat, però anar veient, anar entenent què és l'aventura, l'aventura de viure, l'aventura de pensar. Sí, exacte. I lligar-la, i deslligar-la de la idea d'intensitat, que és el que ens venen contínuament, que si no tens una vida intensa no estàs vivint, i què vol dir una intensitat? I per això en què dèiem, millor viure una vida fins al final, no una vida intensa, una vida fins al final, que no vol dir coherent. I trobar-te tu, i després a l'Afra, per mi també va suposar aconseguir el que era quasi un somni, que la paraula pogués fer-se imatge i moviment. I realment, en el taxista full no ho vam aconseguir col·lectivament, perquè va ser col·lectiva la construcció, diguem-ne, del text, i aquí sí, ha estat més la intervenció meva, però, i en aquest sentit, era el màxim que podia desitjar, vull dir que un text pugui parlar, barallar-se, complementar les 1000 relacions que té amb l'imatge, que això ha estat també un descobriment per mi, perquè no podíem fer un text que expliqués la pel·lícula, però tampoc un que no té res a veure, perquè una estona sí, però tota l'estona no. Lo que tú has hecho es un gesto radical, un gesto provocativo frente a lo absurdo que es la sociedad. Tú le opones un gesto absurdo. No lo entiendo. Hi ha una continuïtat, perquè malgrat haver-me acostat a altres mirades sobre les identitats o sobre coses, amb la Judith Butler o amb el Paul Preciado, la idea de l'anomalia, per exemple, la idea del cos a partir de tot el que vaig aprendre d'Artaud amb tu, era una cosa que seguia estant allà, que seguia incorporant i que anava passant de pel·lícula en pel·lícula, perquè després amb l'Antonio, si conec a l'Antonio, és gràcies a que ell reconeix, més enllà de totes les idees de les identitats i de la sexualitat, que hi havia més la cosa de l'anomalia. Vull dir que si ell em truca un dia per dir, hòstia, el que has fet en aquesta pel·lícula amb Fake Orgasm, que en aquell moment em toca profundament, i jo em pensava en trobaria un transexual o en trobaria... Resulta que era una persona tetraplègica amb una cadira de rodes, aleshores això em portava automàticament al cos, em portava automàticament a la idea de l'anomalia, i això és el que va fer la pel·lícula molt potent, i és això el que li donava una dimensió. I en Vivir i altres ficcions va esclatar tota aquesta idea de l'anomalia i dels cossos no normatius i tot això, i ens porta finalment a Armugant. I al final, jo quan parlo del cinema urgent, té també a veure amb aquest tipus d'afinitats. No vol dir que és una categoria estètica o no vol dir que és un cinema fet amb molt baix pressupost, que és evident. Té a veure amb persones que hi vas mantenint un vincle
i que hi tens una continuïtat, i que no es tracta tant només d'una continuïtat de companyia, que també, de suport personal, d'amistat, al final, sinó d'influència, d'influència en coses molt importants. Influència mútua, sí. Exacte, no? No, hi ha una continuïtat evident. Vull dir, el taxista Fulio hagués començat avui, el protagonista diu la vida no puede ser eso, i aquí es va explicant. Cert. O sigui, el Pepe Rivera, el protagonista del taxista Fulio, la vida no puede ser eso, que vivimos cada día, que és que aquí s'ensenya. Vides que s'aixequen, que lluiten, soles. I per això hi ha com una continuïtat passant per totes aquestes anomalies. Però aquí l'anomalia és qualsevol, que això és el bo també, saps? Aquí qualsevol es pot identificar. Nosaltres no sabem res de l'home anònim, no? No en tenim ni idea, no? Però com que tots ho som, al final hi ha aquest vincle que ens connecta, aquesta pauta que ens connecta i que va més enllà de l'idioma, va més enllà de les condicionants culturals. Això és alguna cosa que en aquesta pel·lícula la pots tocar, no? La pots tocar. La pel·lícula, com a tal, és una reflexió sobre què és viure, la vida com esclata, i que això que podia ser com quasi, no sé, intempestiu, és a dir, fora del temps, no? Doncs amb el confinament s'ha situat d'una manera molt forta. I això jo crec que fa de la pel·lícula també una intervenció política. Això és lo formidable que a mi em feia tanta por, saps? De que es veiés com que la gent sortís d'aquí dient jo vull anar aquí, jo vull anar allà i tal i qual, i no està passant. Perquè la gent capta i es posiciona davant d'aquest mirall existencial molt més enllà de l'exotisme o de... Perquè molta gent diu, no, els llocs que s'estan tu són els que no vull anar, no? I en realitat són els mateixos, no? Però són mirats d'una altra manera. Perquè la pel·lícula és una i hi ha un determinat tipus d'imatges i en aquests monitors hi ha imatges que s'assemblen molt i que algunes coincideixen, però són molt més llargues. Clar, el que passa quasi sempre quan estàs muntant una pel·lícula, i en aquest cas tenim material d'arxiu de molts anys, que fa com, no sé, 15 com a mínim, no? Llavors sempre hi ha com una selecció. I en el cas de la pel·lícula sí que jo hi he estat treballant al llarg dels anys, arxivant en carpetes determinats vídeos amb uns noms concrets per després poder muntar tot això i que tingués un sentit. I sobretot una cosa, quan vam rebre, diguem, el text teu, Santi, el que jo tenia claríssim, i el Jordi també, era de no il·lustrar, i aleshores aquí sí que hi havia... Hem creat una peça que potser sí que molta gent comenta que és molt densa i que tenen dificultats com de separar, o sigui, o miren les imatges que són molt fortes o escolten el text. Però a mi em sembla molt interessant que ara mateix vegin obligats a fer aquest esforç que si fa falta tornar-la a veure, però aquesta cosa de que no il·lustrem el que s'està dient perquè si no resultava com molt barat. Hi havia parts que no sabíem si treure-les de la pel·lícula o no, perquè per nosaltres tenien una importància molt forta, i al final, gràcies a aquesta expo, hem pogut donar veu també a aquestes parts que no hi eren. El que fa a les fotografies sí que ha sigut també fàcil, per dir-ho, perquè han estat fetes en el moment en el qual també es gravava la pel·lícula, llavors jo i ell teníem la càmera, però jo, mentrestant, també em dedicava a fer fotos, i aleshores sí que és cert que a vegades es crea aquesta confusió de que no saps si jo, que estava darrere la càmera, com puc fer tantes coses alhora. Com puc fer les fotos, com puc gravar els vídeos. Aquesta fotografia que jo li dic Hooper ha estat feta a Cuba, amb un bar de l'Havana en concret, i sí que és veritat que reflecteix, diguem,
aquesta soledat, aquesta, diguem, masculinitat esgotada. Aquest personatge central, no, també, que es reflecteix, però al mateix temps no es mira cap a baix, baixa la mirada. Per mi aquesta foto és com clau, no? I més en aquesta exposició i més en el pensament del Santi. Per això ha estat triada, diguem, com la portada. Qualsevol cosa que llegeixo teva, no? La veig reflexada molt en aquesta. Masculinitat i poder, també. Exacte, poder esgotat, també, no? Davant d'un món que se li escapa. Que se li escapa. Ha estat veure primer aquesta imatge, fotografiar-la i arrel d'això ens hem quedat un rato allà gravant en aquest bar, no? Que després apareixeran a la pel·lícula. Una altra fotografia que crec que m'agrada molt i, a més, per mi transmet alguna cosa que és la mirada que vaig tenir. Aquesta fotografia d'aquesta dona japonesa, amb aquest home d'esquena, que expressa una mica com la cultura japonesa, no? D'aquesta cosa de la jerarquia i de la submissió, on ella, amb la seva mirada, està allà com esperant una aprovació. Altra fotografia que també és feta al Japó, no? D'aquesta noia tan fràgil, quasi de porcel·lana, que expressa aquesta tristor infinita, aquest rostre així mirant cap avall, que en el moment de la seva joventut, que tindria que ser un moment, no? d'alegria i tal, en canvi hi ha com aquesta tristor profunda. Per què ens acceptaven. I en aquesta acceptació, perquè no era una posició ni hostil ni privilegiada, aparentment, privilegiada sempre ho és, no? Perquè nosaltres estem allà i ells no poden sortir, en molts casos, no? Però hi havia alguna cosa dintre de la nostra manera d'estar i la nostra manera de viure i el simple fet d'estar allà i no al bar del costat, que ja determinava una certa diferència, no? O sigui, aquest interès d'aquesta mirada de retorn, aquesta part que tu deies, no? L'interès per mi soledat me toca d'una manera que no sabria expressar i que una mirada acceptada, una presència acceptada, amb una certa confiança, et fa molta companyia, no? Quan estàs sol, quan estàs viatjant, quan estàs perdut o quan estàs dintre d'un bar i no vols tornar a casa, no? Em sembles un filòsof, de veritat. La pel·lícula Nos queda la noche, l'exposició La nit incandescent, i és això, portem la nit a sobre, la nit mai és completament fosca, de la mateixa manera que el silenci, deia Cage, no? Sempre hi ha alguna cosa escoltant el silenci. La nit que portem a sobre la podem encendre vol dir travessar-la. I això és enfront d'aquestes visions més decadents que ens acompanyen, de fi de segle, de fi d'apocalipsi, de tant, doncs les vides toquen fons i s'aixequen una i altra vegada. I jo crec que és el missatge no positiu, perquè estic contra el positiu, però sí afirmatiu de la pel·lícula. Malgrat tot, el voler viure sempre el pots encendre, sempre el pots agafar a les seves mans, perquè té una dimensió col·lectiva. I la mirada mostra aquesta dimensió col·lectiva de voler viure.